parlem de patologia dual quan ens referim a aquells pacients, a aquelles persones que el que tenen és, a part del problema per consum de substàncies, de l'addicció, tenen alguna altra patologia psiquiàtrica. Cada vegada més ens trobem que ens arriben al servei persones que presenten aquesta malaltia i que dificulten molt que puguin complir amb una mesura judicial, ja sigui de tractament, treballs en benefici de la comunitat, que no poden arribar a complir correctament per aquest problema que tenen. Són els malalts que venen més a urgències, són els malalts que més se suïciden i també malalts que tenen més conductes disruptives i, per tant, més malalts que tenen possibilitats d'acabar a presons. L'única manera que aquests malalts tirin endavant és que els diagnostiquem bé i que els tractem bé, adequadament, les dues patologies o la patologia dual sencera i alhora.